Què és el que us va empènyer a crear això? És molt interessant la manera en que va sortir això, perquè aquests tres senyors, aquestes dues senyores i aquest senyor, es trobaven a casa nostra, a casa de la Rosa i meva, i ells es trobaven i volien fer coses. Coses relacionades amb l'escola, amb l'educació, i una de les coses que se'ls va ocórrer un moment era veient una revista que es deia Estris, van dir, un dia, en aquests moments tenim quadernos de pedagogia que han nascut no fa gaire, i hi ha hagut una altra revista que és Perspectiva, que també havia nascut l'any anterior. Treballaven bàsicament de sociologia de l'educació i aspectes més generals, i van dir, ens falta alguna cosa com Estris, una cosa que sigui molt pràctica. Doncs vam anar aglutinant diferents persones, cada una amb unes característiques diferents necessàries per tirar endavant el projecte, i bueno, més o menys... Com ho recordeu vosaltres? Paco? És molt important aquí, que a vegades no es comenta el subtítol, elements d'acció educativa, que això volia dir que volien donar, que recordi tots la filosofia, eines pràctiques, fins i tot tan pràctiques, que en una època determinada, des del punt de vista pedagògic, van caure en una racionalitat tècnica, que en el fons era per falta de formació nostra, no? Vull dir, fèiem una programació molt tècnica, molt d'aquella època, després ha anat canviant això, no? Però eren estris, realment intercanvi d'experiències de baix, pensant en els mestres i pels mestres, i que els mestres treballessin articles, no únicament teòric, això era molt fonamental per nosaltres en aquell moment, no? Anem a buscar experiències de mestres que expliquen als seus companys com treballen a l'escola, no? La primera cosa és que nosaltres érem xiroqueros, i a mi em sembla que això és una cosa que s'ha de reivindicar. Ells eren xiroqueros. És a dir, exacte, l'únic que no era xiroquero era aquest senyor, era el Paco. És a dir, i a més, amb tot ell, amb el seu orgull de no ser xiroquero, nosaltres amb el nostre orgull de ser-ho. Jo diria que és important això de ser xiroquera, perquè a veure, nosaltres teníem l'interès de canviar el món, és a dir, el que volíem era fer alguna cosa i dèiem, nosaltres hem de fer coses, no? Però vam començar primer perquè buscàvem fins i tot un espai per fer una escola, o sigui que ens vam anar fins i tot a Vallvidrera a veure si trobàvem algun espai per poder fer una escola alternativa, perquè naturalment no volíem fer una escola com la que coneixíem. I d'aquí va passar, com molt bé ja ha explicat l'Antoni, aquesta, potser una revista, no? Clar, algú ha dit, havíem acabat d'estudiar, no, és que molts estàvem estudiant encara. Tots estàvem estudiant encara. I per tant, això lliga amb la falta d'experiència, de coneixement, i lliga molt també amb les ganes de fer coses que venien, és cert, perquè molts compartíem el tema de l'escoltisme, però venia pel moment històric, que ja ho ha dit una mica l'Antoni, no? Clar, el moment històric era un moment on jugaven dues coses. Jugava el context, que era al final, s'havia acabat el franquisme feia un moment, per tant tothom tenia moltes ganes de fer coses, i era l'àmbit educatiu, i nosaltres teníem l'edat per fer-ho. Perquè, clar, estàvem al voltant dels 20 anys, 22 anys, clar, l'edat per fer això, no? Ens vol dir que també el context ens va permetre, potser, ser molt agosarats i tirar endavant un projecte que segurament, si haguéssim tingut més edat i en un altre context, no l'haguéssim tirat endavant. A alguns principis jo crec que sí que teniu raó quan dèiem, potser no teníem grans plantejaments pedagògics perquè estàvem estudiant, però sí que teníem unes línies clares, fins i tot per seleccionar les experiències, per triar els articles, en un sentit de dir, ens interessaven unes coses i no ens interessaven unes altres. Quines eren aquestes línies? Treballem per l'aprenentatge, no tant per l'ensenyament, o sigui, posant al centre de la nostra mirada a la persona que aprèn. En aquell moment, com que jo estava fent primària i ens interessava a tots això, infantil i primària, doncs vam fer guix per infantil i primària. Però posteriorment, al llarg del temps, em sembla que ho hem anat conservant. La idea aquesta de dir, a veure, com podem fer les coses perquè s'aprengui millor. Idees transversals, una altra idea transversal, per exemple, que va sortir molt potent, crec, i que vam mantenir, és la idea de l'educació integral o bé de la globalització de continguts, llegeix-ho com vulguis. Que seria dir, veure, les persones no som parcel·lades en diferents tipus de coneixement. I ara ensenyem psicomotricitat i només, i ara ensenyem ètica i només, sinó les persones som
vivim i ens formem de forma integral. Malgrat tot, a part de la perspectiva pedagògica, jo penso que eren creatius, perquè hi ha 3 elements fonamentals de creativitat. La canya, que no ha sortit encara. Aquesta idea de les fitxes portava una canya Per original, relligar. una revista amb una canyeta, que a més és veritat que muntaven per la nit donant toms al voltant d'una taula, Bueno, anaven era- agafant i un hi col·locava la A canya. l'últim punt. Que al final van agafar teníem. una dinàmica de posar la canya en una petita màquina que teníem, no? Nosaltres vam buscar un format diferent a tots els formats, que era apaisat, no? A la qual hi havia la canya, format apaisat, no? I això donava unes característiques diferents a la nostra revista, a part de la part pedagògica. Després, a l'escola d'estiu del 77, que nosaltres vam muntar un stand i que recordo amb el Toni i jo anant pels grups a l'hora de dinar, I amb el Macut. també Amb el Macuto. anar venent el guix, presentant el guix, intentant fer subscriptors, no?